Malauradament, es poden produir lesions durant la pràctica d'esport. Alguns dels més comuns inclouen esguinços i fractures. Però hi ha mesures que podeu prendre per evitar que aquestes lesions es produeixin en primer lloc. Assegureu-vos que el vostre fill o la vostra filla porti calçat adequat i escalfi abans de les activitats relacionades amb l'esport. Assegureu-vos que professionals qualificats els ensenyin la tècnica adequada per saltar, aterrar i tots els altres moviments esportius. Finalment, assegureu-vos de proporcionar equip de protecció durant els jocs i les pràctiques. Els cascs, els coixinets i altres equips poden ajudar a reduir el risc de lesions greus com les commocions cerebrals. Per tant, si voleu ajudar el vostre fill o la vostra filla a mantenir-se segur i saludable mentre gaudeix dels beneficis de l'esport, recordeu que heu de seguir aquests senzills passos. Mantenim els nostres joves atletes en el joc segurs i sants.